Bona vesprada, amics i amigues de Canes Ràdio, un dia més així, el Peliculón. Hola, Pepe, bona vesprada. Bona vesprada. Ricardo. Hola, bona hola. Vesprada. Avui Ricardo de nou repeteix programa. Això és que li ha agradat. Sí, sí. Com sempre, Edu Badal, que el tinguem ahir, en l'equip de so, tècnic i el que siga. Això, i d'avís. Bé, avui comentarem la pel·lícula del dijous passat, que és Better Days, i també la pel·lícula que veurem demà dijous, no la comentarem, però sí que la presentarem. Sí, també jo pense que a partir d'esta pel·lícula hongkonesa, Xina, tindrem una part de comentar el cinema xinès, sobretot de Zhang Yimou, que hem vist prou d'este grandíssim director xinès, que hem vist al Centre Cultural Calix Tercer. I també nosaltres alguna pel·lícula més al Corona Cinema. Comentarem sí. Pel·lícules, recomanar-les, les hem vist, però també, si no les heu vist, pues recomanar-les. Bé, què farem primer? Puguem començar escoltant algun tema d'esta pel·lícula? Sí, que havies preparat? Better Days és una pel·lícula que va anar per als Oscars de millor pel·lícula estrangera del 2021 i quasi guanya perquè va guanyar otra ronda del Thomas Vinterberg, Druk. Per cert, esta pel·lícula que va guanyar l'Oscar, a veure si la podem veure al cinema d'estiu. Però Better Days i Druk estaven com lluitant. Va guanyar Thomas Vinterberg, jo penso que molt bé, va guanyar Benescut. I saber guanyar Better Days, la veritat, també l'ha sigut Benescut. I ara, pues, un tema de, dels millors dies d'esta pel·lícula hongkonesa, xina. Sí, que el títol de la pel·lícula podríem dir que en castellà és ixe. Sí, és que com Hong Kong va ser colònia britànica, ja dic que va deixar de ser de l'any 1997, parlarem un poc d'això. Entonces, este director, Derek Tsang, pues realment quan va néixer era britànic. Ara no sé si tindrà la doble nacionalitat. Que bonic, eh? Molt relaxant esta música. Sí, és una gran banda sonora. Pepe, vols dir alguna cosa tu? Sí, és, he dit Derek Tsang, és actor i director, ja he dit, nascut a Hong Kong el 9 de novembre de 1979, tindrà 42, 43 anys, bueno, 42 anys, sí, i també és fill d'un actor. I jo, pel·lícules d'ell, la veritat és que només que he vist que esta. Esta pel·lícula sí que va ser un gran èxit, va tindre en els premis hongkonesos, pues, deu ser un apartat del cinema xinès-hongkonès, va tindre 8 premis i va ser tot un gran èxit. I va competir en els premis Oscars de millor pel·lícula estrangera del 2021. Dir que Xina no anava als Oscars de millor pel·lícula estrangera feia 18 anys. I sabeu a quina pel·lícula feia 18 anys va competir? Una que hem vist en el cinema València, Hero, del gran, sí, gran Zhang Yimou. Sí. Ja se'n recordeu, aquesta lluita de rojos. Que colorit. Que colorit, que preciós, sí, sí, sí. No? Sí, sí. I això, té una pel·lícula que crec que està a Netflix, Soulmate, que jo no he vist, i serà qüestió d'en algun moment pegar-li una ulladeta a veure. I, pues bé, jo pensé que és una pel·lícula que es va agradar i ara, pues bueno, direm actors, actrius. Lola? Sí, actors, pues, només direm els dos principals,
perquè clar, hi ha molts més actors, però hi ha que ressaltar el treball d'aquests dos actors protagonistes que fan un paper genial, molt premiats els dos en diversos certàmens de cinemes, tant el cinema... són més... no són reconeguts, com podríem dir, un premi en el Festival de Berlín o de Venècia o els Oscars. No és en aquest nivell, però hi ha altres certàmens de cinema en el món, tant en Europa com en Amèrica, com en altres països asiàtics, i han sigut molt premiats, tant la pel·lícula com els dos actors principals. Sí, així en Espanya, per exemple, pues, el Festival de Sant Sebastià, que vos sona, Festival de Valladolid... la Mostra de València, per exemple, sí, no? Sí, sí, pues, que encara que no siga una pel·lícula que li s'ha donat molt de, molta publicitat així en Espanya, però que sí que ha sigut molt valorada en altres llocs. I tu no penses, no sé, estic reflexionant ara que aquesta disputa que n'hi ha geopolítica entre Estats Units i Xina i nosaltres que estem en el bando dels Estats Units, quan són pel·lícules xines, no tenen la difusió que tenen altres pel·lícules? Potser, no seria la primera vegada. No seria, no? Que no, Ricardo? Sí, clar, sí. Clar. Bé, estos dos actors són... la actriu protagonista és Zhou Dongyu i l'actor protagonista és Jackson Yi, que també és cantant i sí, canta un tema de la pel·lícula. Sí, jo ho he llegit també, que era cantant. Sí. Buscarem en YouTube alguna... A veure què tal fa. I la música... és de Varka Puenher, aquesta música tan preciosa. Sí. A veure, diguem un poquet de la sinopsis. Sí, sí. Sí, bueno, la pel·lícula, ja com ja han dit, són dos protagonistes principals. La xica, que és una jove que està sent intimidada en la seva escola, li fan assetjament escolar, i té una relació amb un jove que viu al carrer. És una espècie de delinqüent, però a xocoteta escala, que fan una amistat i bé, ja anirem desenvolupant això més avant. I això el que passa és que ella se veu també molt apartada dels demés per la seva condició econòmica que té. Desgraciadament, o malauradament, millor dit. I això va influint també en el caràcter d'ella, que és tancada, és una xica que viu molt en el seu interior, té poques amistats, i l'única relació que tenia de més amistat és en una alumna del seu institut, és un institut de secundària, i que acaba suïcidant-se també per aquest problema, per l'assetjament escolar. I també apareix així, que això ens ho podran explicar més Pepe com a professor i Ricardo com a pare, que ha passat per això, i ara el fill també està ahí, ja ho ha passat en la filla i ara ve el fill, que és el preparar-se per a l'accés a la universitat, les oposicions, que allà a la Xina es diu el gaokao. El gaokao, que és la selectivitat. Sí. Per cert, estem de selectivitat. I ara també estan. Per a els joves d'ací estan. El dissabte uns tenen exàmens de magisteri, altres a tres dies. Ahí estan tots estudiant. Sí. I jo penso que també podríem parlar un poc d'aquesta diferència que hem vist entre el gaokao, la selectivitat xina, i la nostra selectivitat, que n'hi ha prou diferències, sí, no? Sí. Ahí... La significativa és la quantitat total de participants. Pues, que després vos ho comentem. Sí? Jo vaig, no sé si al millor, però en un vídeo de Javiercho, que jo seguís, que allí on viu, en Sansà, deia de l'any 2021 que eren en la selectivitat, en el Gaokao, l'any passat, 2021, en guany no ho sé, 10,8 milions d'estudiants. O sigui, datos de fa un any. En Espanya uns poques menys. És que no siguem tants com els xinos. Sí, parlarem del gaokao, que hem vist documentals, ens hem instruït. Sí, en la pel·lícula aquesta el gaokao és tema central, com a que, com a fet, tinguem les pantalles llegades que se veu una pel·lícula, com van descomptant les dies. Tremendo, que dona un significat de la pressió que senten els jovens, i que a nivell, suposo que estatal o universitari,
posen aquestes pantalles perquè ningú se despiste, però crec que també és molta pressió, però bueno, la pel·lícula és ho que, tenen aixina. Sí. Si parlem un poc ja del Gaokao... Sí, comencem per ahir. El Gaokao, podem dir que és com la fórmula que té la classe baixa de pujar socialment. D'anar a una bona universitat i tenir un bon sou. No? És que, clar... Sí, la pressió que n'hi ha és perquè volen ser els millors, volen accedir a una bona universitat. I això quasi es assegura un futur. Sí, perquè... De treball quasi immediatament. I guanyar molt més, de guanyar uns 400-500 euros de mitjana, doncs has començat a guanyar 1.300-1.400 el primer any. Si vas a una bona universitat, que pagués molt. Sí, en aquesta pel·lícula, en Better Days, que estem comentant ara mateixa, sí que ens parla, a part de l'assetjament, el que és la selectivitat, que són, com bé has dit, uns 9 milions de xinesos i xineses cada any. Ens parla també de la insensibilitat o la falta d'empatia que senten entre els joves, que el que fan és que l'assetjament siga possible. I l'alineació que tenen els joves a les xarxes socials. Ah, sí. En aquesta pel·lícula veiem unes escenes on el mòbil és majoritari i no viuen les situacions, sinó les fotografien o les passen a vídeo. Sí, per passar-les per la xarxa. Claro, en aquesta pel·lícula juvenil, supon que no només passa en Xina, sinó així també passa, això crea que aquesta insensibilitat i la falta d'empatia passen qualsevol cosa, qualsevol desgràcia davant d'ells, i no la vegen com a una realitat, sinó pareix que la vegen com una ficció. Sí, sí, sí. I això és un gran perill, la falta de... És tremenda la imatge, la xica i Morton, el suïcidi, i la protagonista l'única que va tapar-la perquè diu que a la meva amiga no li agradaria que la vegem aixina, i els altres no, els altres no, ni se dediquen a fotografiar, a gravar, i estan com si fos una pel·lícula, no? I aquesta falta d'empatia, claro, i també quan li peguen la palissa a ella, les palisses que n'hi ha ahí són gravades totes, no? Per pujar-les a la red social, a la xarxa social que siga, és tremendo, el que passa ahí. I ningú qüestiona el fet, sinó disfruten o es divertixen de veure i passar les imatges. Però sí. Ningú se qüestiona el fet. Sí, sí, sí que és així, sí. En aquesta pel·lícula també ens mostra carrers, sobretot són molt empinats, molt abigarrats, unes zones molt deprimides. De fet, el xaval viu baix d'un pont, literalment. I, claro, per lo que deia l'Holand, és que esta xica és de la classe pobra, ho passa molt mal, sin embargo, en l'institut se mescla en gent del poder adquisitiu que són de les primeres que li fan l'assetjament. Sí. Les tres xiquetes que anaven juntes són les primeres que van a per ella. I no serà perquè la xica pobra trau molt millors notes que elles i va anar a una millor universitat, i això elles, com a xiques riques que se creuen superiors, no ho admeten? És a dir, esta pobra que viu en un barri marginal va ser millor que jo? Clar, clar, això es dona... És una ràbia, sí. I la manera de demostrar-ho és com venjar-se d'ella d'aquesta manera, fent-li assetjament. Ja es veu, no?, quan va a buscar la cabecilla, no?, del grup d'amigues, sí, perquè l'ajude a preparar l'examen, no? Sí. Perquè ella aquella vol traure també molt bones notes, i com no havia treballat durant molt de temps en l'institut, sabia que venia l'examen del Gaokao i que no l'anava a superar. No, està clar. També a mi el que te preocupa de la pel·lícula, i és un tema que és recurrent, és la ceguera dels pares, no? De la xica rica que no volien adonar-se de quina filla tenien, cosa que és prou habitual. Que no, la meva filla no pot fer això, que si tal, i perquè, clar, la filla portava com una doble vida, és a dir, la meva seria bona en casa, bona xiqueta, però després era una cafre gran, una assetjadora, una maltratadora, i us podien dir una assassina potencial, perquè estava potenciant el suïcidi com altres actituds.
Sí, esta pel·lícula, en les crítiques que pugui llegir, la denominen com una pel·lícula amb mensatge social i reivindicatiu. Claro, reivindicatiu pel que has dit tu, per lo de la possibilitat d'un ascens dins de l'escala social a través dels mèrits i l'estudi, que està molt bé. També volia destacar que per a mi el centre de la història és una història d'amor entre dos joves marginals que ho tenen tot perdut, de famílies desestructurades, i que ho tenen tot perdut. Però, sin embargo, a través d'aquesta història d'amor, com al final, després dels crèdits, com després dels crèdits, ens deixen entendre que tenen un futur junts, sí, un bon futur, que després comentarem quin, pues, per mi és el més bonic de la pel·lícula. És l'eje central i que te dona esperança. Sí, jo últimament, així, de les pel·lícules més romàntiques que he vist, són asiàtiques moltes vegades. Pense en Hierro 3, de Kim Ki-duk. Pense en una pel·lícula estranyíssima que a mi m'encanta, My Sassy Girl, la pel·lícula de Corea del Sur. I esta pel·lícula. Esta pel·lícula, una pel·lícula d'un grandíssim romanticisme. És una història d'amor en el fons. El que envolta tot és una gran història d'amor. I, com diria Quevedo, però un poc rectificant a Quevedo, no és amor constante más allá de la muerte, seria amor constante más allá de bullying, no? O de l'assetjament o del gaokao. És a dir, que està per damunt de tot això. I de la presó. És a dir, que és un sacrifici mutuo el que fan per la parella. Parella que al principi pareixia que no pegava ni en cola, per cert. Sí, clar, és que en principi no saps com acabarà aquesta relació, no?, entre la xica protagonista i el seu amic. Conforme va passant, creus que ahí n'hi ha alguna cosa més, n'hi ha un sentiment, sobretot ell, de cara a ell. Ell només vol que ella se centre en els estudis, que se centre, que s'olvide de tot, que se centre en els estudis perquè ella té que aprovar i que té que traure molt bona nota. Però ella és una xica que està molt a soles. La mare se'n té que anar de casa per motius de treball, o sigui, perquè també es guanyava la vida en el que podia. La mare d'ella no tenia pare. I sa mare, bueno, pues, treballava, què era? Venia com unes mascaretes de... Sí. Algo de... No sé com era allò, que venia per internet, venia, però eren mascaretes d'estes facials, no? Que mos posem les dones per a tindre el cutis més o menys bé, però clar, allò era de xixinabo, podríem dir. I després alguns clients li reclamaven de que no havia resultat efectiva i també anaven darrere de la mare. I la mare, sí, què fa? Diu, pues mira, me'n vaig perquè no me troben i me puguen demandar. I se'n va i es deixa la filla soles. O sigui, ahí està una xica soles, visguent soles, estudiant, esforçant-se al màxim i damunt un assetjament molt fort en l'institut. Sí, i gràcies a este xic que la protegeix, bueno, la protegeix en la seva vida. Sí, no sé, en una frase per ahí que diu: tu proteges al mundo, jo te protejo a ti. Sí, aquesta frase se diu. Que és, o junts podem, estem baix, però junts podem... Sí, es converteix en el seu guardià, podríem dir, perquè on anava, ell sempre anava uns metres darrere d'ella per a que ningú li fera absolutament res. En el moment en què algú la molestava o volia pegar-li, ell eixia a defensar-la. I era un xipus que es guanyava la vida, bueno, en lo que li eixia, i si tenia que delinquir, pues també delinquia. Sí, jo penso que hi ha també una crítica social a estos règims. No sé si serà el Hong Kong capitalista, aquesta diferència de classes, perquè en el fons ell era una gran persona. I tu, quan veus que ha passat els anys i s'ha reformat, pues inclús ja no pareix el mateix. I sempre en palisses, aquesta diferència de classes que es donarà en Hong Kong, no? En el món capitalista extrem, no? Encara que avui en dia, pues, Hong Kong ja sabem que va ser cedit en el 1997 en un període de 50 anys i té, pues, dos sistemes, no? És xino, però al mateix temps té la seva pròpia autonomia, en certa forma, no? Podríem dir un període de transició de 50 anys per integrar-se totalment a Xina. Així no és.
Jo, en quant a la interpretació, volia destacar el que són les imatges de, dels primers planos dels dos protagonistes, destacant un poc més el de la xica. N'hi ha primers planos que normalment són d'angústia, clar, perquè són, estan passant-ho mal, però són molt bons, molt bons. Transmitixen moltíssim i molt bé. Això m'han agradat molt. Volia comentar-vos que en la pel·lícula s'acaba i sent els crèdits. Ah, sí? I la gent se va alçar i alguns se ho van perdre. Vaja, vaja, vaja. I resulta que al final, després dels crèdits, hi ha la imatge que la xiqueta s'ha fet major i és professora, i mentre parla està donant-se compte que hi ha una xiqueta que no mira la pissarra. I ella, a través de la seva experiència, pues, crec que adivina un poc si pot tindre algun problema. I la següent escena és que està ella acompanyant la xiqueta a casa i la càmera fa un retroceso uns metres i apareix ell, el nòvio, el protagonista, ben vestit, ja mirant a les càmeres, coses que no feia quan era un delinqüent, ara ja s'encara a les càmeres públiques, i veiem l'escena que ell s'ha fet policia, apareix, i ella professora. O sigui que han revertit la seva sort i són feliços i viuen junts, suposo. O sigui que estan en millors dies, no? Better days. Al final sí. És a dir, que n'hi ha possibilitat d'eixir o bé per el Gaokao, traguem bones notes perquè ja trau 6... O sigui, és que el Gaokao crec que té una puntuació màxima de 750 i ja trau 630. O sigui, ella trau una bestialitat per a lo que és la selectivitat allí, que podrà accedir a les millors universitats, col·locar-se ràpidament i, per tant, ascendir socialment, no? Ixa fórmula que té Xina d'anivellar, no? Bueno, fiquem un tema, un segon tema. Sí, algo més que tingueu que comentar? Ricardo, de l'assetjament? Pues de l'assetjament, lamentablement, no deixa de ser mai notícia a nivell nacional i tampoc internacional. No vull ni dir el que passa als Estats Units. Però volia comentar que així s'estan fent moltes coses, que se fan estudis i que s'han incorporat una figura que es diu coordinador d'igualtat en els centres escolars per fer un poquet de seguiment d'aquests temes. Hi ha alguns estudis que diuen que, per exemple, l'assetjament no és un assetjament creuat en els sexes, sinó que l'assetjament s'està... Els estudis que revelen que els xics assetgen els xics i les xiques a les xiques. No és un tema de creuament de sexes, sí, que és una curiositat que... I que també que les xiques i els xics, davant de l'assetjament, reaccionen de diferent manera. Els xics tenen o entren i directament a participar o a evitar-ho, o ho obliden i se'n van. I les xiques el que tenen en aquest estudi diu que el que fan és que no s'involucren en el moment, però ho comenten o busquen ajuda externa. És un estudi que han fet que determina que en aquest cas cada secció obra de diferent manera. Sí. Jo, la veritat és que com a professor, que he estat, ara estic jubilat, després de 34 anys,
moltes vegades jo recordo una experiència de l'institut que va ser una persona va tindre una idea, no va ser bona, en fi, però bueno, se va provar, no va, pensa que no va aixir bé, i és ficar en el mateix corredor, per exemple, tot el primer de l'ESO. O sigui, estava primer A, primer B, primer C, creia bien si us atallia Carcaixent. I què passava? Que entre canvi de classe eixien i estaven quasi tots pegant-se. O sigui, era una cosa tremenda, era passaves per allí i et donava hasta por. Eixien i no, pareixia que només sabia relacionar-se com pegant-se. I tu dius, bueno, per què li pegues? No? Estan xuant. Ells tenien que estaven xuant. O sigui, la forma de xuar era pegar-se. I clar, i moltes vegades tu dius, no, però ell m'ha pegat, no? És que ell m'ha pegat aquí. I al final no sabies qui havia pegat aquí, qui pegava... O sigui, aquesta divisió en què una persona dèbil i que li peguen, i persones fortes i cruels i peguen a una persona dèbil, és esta visió de bons i roïns, de quan allí no sabies qui era el bon i qui era el roïn, i a part de tot això, resulta que si tu parlaves amb els pares i dieu, escolta, és que el teu fill o la teua filla pues, fa assetjament o fuma drogues, ho neguen. És a dir, casos de gent que venien emporrats o venien drogats i ho negaven, i en els anys de sang eixia el que eixia. Però els pares ho negaven. I clar, i tu fer una acusació i sense... els pares ja s'agarren al fill com que el meu fill no és això. A part, en l'institut passa una cosa, que l'institut el màxim que podíem fer era expulsió d'un mes i després tornava. No podíem... Si a casa, a lo millor, pues podien, a lo millor, pues... inspecció, tirar-los fora, però res més, no? És a dir, que el tema de l'assetjament és un tema complicat. És un tema complicat. I a part, l'assetjament se podia produir moltes vegades un cap de setmana, que se pegaven. Fora de l'institut, clar. Ahí, claro, ahí tu tampoc tens competència. És que moltes vegades no és dins de l'institut, és ja al carrer. No? Les grans palisses peguen en el carrer, sí, això sí, és sí. La veritat. I, a més, és que per què passa això? Perquè n'hi ha còmplices. Sempre hi ha còmplices. És que callen, com es veu en la pel·lícula. Sí. Una, ah, jo no volia, jo no estava conforme. Però per què callaves? Ai, pues perquè jo també tenia por de que me pegaren a mi. Ho veia i callava, i sí, ho tapaven. I això és el que passa. I uns molte... peguen i els demés callen. Sí. I també pues, a les persones no fer copa i assetjament. És a dir, que potser busquen l'aprovació. Mira, jo soc el superior, que m'aixaca un inferior. I, o sigui, educar a la gent a rebutjar tot això. Perquè si se veuen rebutjats i apartats, ja no té gràcia. Clar. Fer assetjament, pues, ja no té sentit. Però el sentir-se líders i que claro. N'hi hagi gent que t'adore per fer aquestes coses, sí. Pues no s'acaba, és que i no s'acaba mai. Això passava, que a vegades se passava a gent de l'institut que no anava a treure el títol, però no era per passar-los, perquè no anaven a treure el títol ni per res, perquè te trobaves una persona, a mi era un xicón que media 1,80 en persones 2 anys menys, i era com el líder, i aquí se sentia fort davant de gent, que era una persona molt més alta, i que tenia més força i que, per tant, podia fer actes de demostració del seu lideratge. Bueno, parlem sí, un poc del Gaokao. Sí, tot lo estressant que és, Allí, sí, allí és més que així, Però molt prou més. Mira, jo vaig a dir-te el que he llegit. He llegit que els correctors d'universitat, els correctors que posen el Gaokao, estan un mes aïllats sense telèfons mòbils, sense connexió a internet, i estan com i no poden dir mai que han fet l'examen, i si diuen l'examen, a presó. Després, quan se fan els exàmens durant aquest dia no se fan obres, se paralitza tot, no se poden fer sorolls, i la policia traslada els exàmens al puesto de tal. I resulta que el professor, jo he sigut corrector de selectivitat de Gaokao, 6 o 7 anys, no? I jo me recordo que jo anaves allí i quan feien la teua prova, en el meu cas era filosofia, ja quan s'acabava te donaven el paquet i tu t'anaves en el cotxe o en el tren, i jo t'has anat en tren, en la teua bolsa, en tots els teus exàmens. En el cas de Xina, no. En el cas de Xina és la policia que trasllada a un lloc especial que tu estàs tancat allí per a corregir i que no pots comunicar ni comunicar-te.
Ni tens mòbil, ni tens internet, ni pots dir res. Evidentment, tant el Gaokao xinès com el, la selectivitat nostra, pues no sabem, perquè se talla el nom, se talla, té una referència a C2, B2 o el que sigui, i a partir d'ahí tu fiques les notes. Perquè no pugues afavorir a ningú. Perquè no pugues afavorir a ningú. Tu no saps qui t'ha fet aquest examen. Sí, en el Gaokao dir que són... Ja ciències o lletres, no, 6 exàmens que se fan en 3 dies en Xina. 3 són de proves generals, que és de llengua i literatura xinesa, d'un idioma estranger, especialment anglès, i també de matemàtiques. I després, si eres de ciències o de lletres, tindràs altres 3 assignatures. La puntuació màxima és 750, que bueno, no se logra, i que ja dit que és un examen que és un hermetisme total, que pots anar a la presó si tu passes l'examen o copies. Que n'hi ha detectors, inclús n'hi ha drons per la zona, per si, per la zona on se fa l'examen, per si n'hi ha algun tipus de comunicació. I està la zona inclús vigilada i per la policia. I n'hi ha inhibidors de freqüències per a que no n'hi hagi contactes. És a dir, que ahí està, és un tema quasi d'estat, nacional. És algo... algo d'estat, sí, en sí, el qual la gent pot millorar la seva posició social. I Xina s'enorgulleix de ser una de les proves més dures del món, que on abans aprovava molt poqueta gent i ara ja s'aplica... Bueno, així en Espanya s'aproven quasi tots. El problema en Espanya és entrar a una universitat, el que vols, i si no, pagant. No, que passa molt, però allí ara s'aprova molt poquet, era, pues, el, ara és el 70% ja proven. Dir que se va fer per els anys 50 i en la revolució cultural de Mao, d'allà de l'any 66 al 73, quan Mao va dir que n'hi havia que fer la revolució, que eren contrarrevolucionaris i que la majoria de professors d'anglès sobretot eren contrarrevolucionaris i si no tenies, i tenies que anar a un camp de reeducació, se'n recordeu? Sí. Del llibre Balzac i la joven construïda a Xina, que sí, sí. La pel·lícula també, per cert, la pel·lícula... Els estudiants, que... encara que eren estudiants universitaris, sí, tenien que anar al camp de reeducació, sí, claro. Que eren, era un camp, pues, de treball. Jo dic molts estudiants que he tingut, no estaria mal, eh? Un camp de reeducació... Que anar en un llegó a acabar horts, eh? Això, bueno, o també dic que a vegades teníem molts xiquetes o xiquets africans que ojalà vingueren així i estos d'ací passar una estona en Àfrica, no? Tampoc estaria mal, eh? Ai, en fi, i ja dic que després les universitats són 3 nivells i si tens una de primera, a mi pots anar a una bona universitat però no estudiar el que vols, pots tindre quasi t'assegura un bon treball, un bon sou i multiplicar per 3 o per 4 el sou mitjà, que en aquests moments a lo millor sí. Serà pues, de 3.000 yuans, a lo millor uns 500 euros al mes. I també allí el que també fan és que la família s'involucra moltíssim, perquè és un prestigi per a la família el que el fill o la filla aprove aquests exàmens. Sí, sí. Bueno, és un prestigi familiar. És, jo, sí, sí, per gent que viu a Xina, quan un xiquet o xiqueta toma les notes, la família, mira, idiota, que no sé què, que aquí trobo les notes, i tu què? I tots el miren mal, no? Així és al contrari, trobo les notes, en seguida els matons o matons, sobretot, no? És curiós, però la pel·lícula és de matones, eh? Xiques. Bueno, sí, les que fan l'assetjament són aquest grupet de xiques. Sí, la xica rica que malauradament acaba morta, no? Ai, contem això, acaba morta i acusen aquí, l'acusen a ella, la protagonista, perquè pensaven que, com sabien que li havia fet assetjament, pensaven que ella, per venjar-se, la va matar. No va ser ella, però totes les proves indicaven això. Bueno, circumstàncies. Sí, sí, clar, sospiten això. Ah, doncs pues, si t'ha fet assetjament, perquè clar, quan ho penjaven tot en les xarxes socials, se veia qui sí, estava ahí. I el xic, l'amic d'ella, que s'enamora d'ella, el que fa per ella, o sigui, se autoinculpa ell per a que les proves l'inculpen a ell i el tanquen. Fija tu el que arriba a fer per ella, perquè ell ho volia tot per a ella, que ella... és que era innocent i que es presentara als exàmens. Ell només volia que ella es presentara i que aprovara. I s'autoinculpa ell de la mort, que no va ser ningú dels dos qui va matar a esta xica, sí? Que feia l'assetjament. I
encara que els agarra la policia, els tanquen en la presó, els tanquen en la presó, però ningú dels dos de l'altre a l'altre. Bueno, estem dient de parlar un poc de Hong Kong. Sí. Bueno, jo de Hong Kong, simplement dir que en l'any 1997, per a dir que Derek Te Sang, este director de l'any, que va néixer l'any 1979, el director de Better Days, pues, no sé si tindrà la doble nacionalitat, però què passa ahí, no? Vull dir-te, després d'un període de 99 anys, del 1898, uns pactes que n'hi hagueren, perquè Hong Kong va passar a Xina, per un període, però se passa en un període de transició de 50 anys, és a dir, un període que s'acabarà el 2047. Jo simplement volia dir una cosa curiosa, com va passar a ser Hong Kong colònia anglesa, i és per les guerres de l'opio. Sabem que l'estat britànic era narcotraficant, traficava en opio. Volien, els anglesos, s'agradava molt el te, la seda i altres productes xinesos, i per a compensar aquesta balança comercial, què és el que feien? Bueno, tu me dones te, me dones seda, me dones tal, jo te dono opio. I entonces hi havia fàbriques en la Índia d'opio que venien als xinesos. Què va passar? Una epidèmia d'heroïnomes, de gent drogada, cosa que a l'emperador del moment no li va fer gràcia. Entonces, quan desembarcaven els vaixells en tota la mercancia, pues l'emperador va dir, no, jo teu creme, jo teu desfà, jo ho tire, jo faig el que siga, però tu no me drogues a la gent. Què va passar? Les guerres de l'opio. Va haver per almenys dos guerres, una que va guanyar Anglaterra del 1842 i una altra, crec que del 1868 al 70, vos sonen les guerres de l'opio. N'hi ha pel·lícula, sí, sí, per cert, eh? Les guerres de l'opio, i a partir d'ahí tingueren colònies, bueno, com el colonialisme anglès, que ha sigut tremendo i horrible, que mai s'ha mesclat, n'hi ha que dir-ho, que mai s'ha mesclat en governat Hong Kong i tots eren britànics els manataris. I, bueno, va haver un pacte, també adquirir una part i després nous territoris, i era una espècie de lloguer que s'acabava en 1997. I res, i ja dir que bueno, que dir això, que l'estat era narcotraficant. Jo volia dir també que Hong Kong és una regió administrativa especial, sí, dins de la República de Xina. 50 anys. Té 7,5 milions d'habitants i que han arribat ahir diferents pobles i ha sigut ocupada, primer, pel que estàs dient, la colònia, que era colònia britànica. També va haver un parèntesis que va estar ocupada per l'emperador japonès, l'imperi japonès. Sí, bueno, de Manchúria i tot això, no? 1941 al 45. Sí, la Segona Guerra Mundial, sí, això més o no. Després va haver van tindre una adhesió conjunta, el poder de forma conjunta, xino-britànica, fins al 94, i després ja, com has dit, en el 97 ja ha passat a Xina fins a 50 anys. Hong Kong és, com ja he dit, que és una zona especial, té una moneda diferent al resto de Xina, que és el dòlar, però el dòlar hongkonès, i té la renda per càpita de les més altes del món. Sí. Té una concentració de grans corporacions que la fa ser la tercera ciutat amb més capacitat financera del món. Per davant d'ella només està Londres en segon lloc i Nova York en primer lloc. Perquè m'ho feu un poquet la idea de lo que significa això, comparant-ho, París està en el dècim lloc i Madrid en el 18. Entonces podem fer la idea de la renta per càpita i el moviment financer que n'hi ha en aquesta zona tan reduïda per la importància que té. Sí, bueno, també tingueren disturbis fa uns anys, no? que era per un tractat d'extradició que per lo vist, sí, al ser part de Xina, pues, com passa en Espanya, si tu eres, si volem tu fas un acte X, no? Te poden juzgar en l'Audiència Nacional. Te'n vas a Madrid i te juzguen, per exemple, els terroristes d'ETA, no? Estaven juzgats, t'extraditen i tal. Hong Kong té que tractar d'extradició en 20 països, però en Xina no volien.
És a dir, claro, que també tens un poc sorprès, no? En tal país, països que també a voltes que dius, mare meua, Estats Units, per suposat, si eres un caco i fas alguna maldat, pues te poden traslladar als Estats Units a on sigui, al Tribunal Suprem d'Estats Units, però Xina no. I justament va haver estos disturbis i tot aquest lío. No sé si per darrere estaria Estats Units, perquè sempre les guerres són, i al final Xina va dir, pues mira, chicos, no vull líos i tal, no? I s'anul·la la tata d'extradició. I això és, no? És a dir, que també dir que se parla mal del govern xinès i tindrà el seu espai, però no pensem que en l'imperi britànic, que tots els manataris eren anglesos i despreciaven els hongkonesos, no seria millor. Sí, però mira, ahí s'ha... O sigui, la Xina ha respectat aquesta ciutat, o sigui, és una ciutat capitalista 100%, i el que actualment està veient-se és que Xina està ja posant-se a l'altura de Hong Kong, no? Està fent-se Xina, ja n'hi ha ciutats xineses també que estan copiant aquest model, no? Bueno, jo penso que Xina és sempre ha sigut el problema el camp i la ciutat. La ciutat molt més rica, sobretot la costa, i el camp, pues, no tant. Bueno, és una ciutat molt estratègica i es interessa que continuï. Sí, supon que així, la Xina comunista ja estarà passat, supon, clar, perquè en tots els diners que estan enduent-se de tot el resto del món, perquè són la fàbrica del món, van allí, i jo crec que faran algun, no crec que es tinguin en un caixó per no ser capitalistes, jo crec que invertiran així, invertiran allà. Sí, ja se veu. La Xina comunista, jo crec... Presten diners. No m'ho acaba de creure ja, estos nivells. No, jo pensé que en Xina aproximadament les estadístiques són un 50% d'empreses públiques, un 50% d'empreses privades. És a dir, que sí que és cert que hi ha un govern comunista que ens té podríem dir que controla certes coses, però de vegades aquest control excessiu de l'Estat també jo penso que és un mite de l'OTAN o dels Estats Units. Jo l'altre dia mirant un programa de Javier Cho, resulta que les motos anaven en direcció prohibida i contrària, i era habitual i ningú es denunciava. I dia que així en Xina la conducció és un desastre, fan el que es dona la gana, passen de tot, no respeten cap norma, i això és un fet habitual en Xina. És a dir, que això pensem que està el papa Estado ahí controlant. El papa Estado, com en Espanya, si tu vols ser independentista, te poden tancar. En Hong Kong han hagut disturbis, han trencat un munt de coses, i en el fons Hong Kong era independentista, no volien estar en Xina. I el govern xinès, com l'espanyol, pues va reprimir, bueno, reprimir també, perquè si van trencant coses, pues escolta, no pot ser. I de fet, el tratat d'extradició, pues al final l'anularen. Perquè també pues, comentaven que la governadora de Hong Kong era una governadora títere, cosa que és normal que siga títere de Pequín, és normal, com així tenim també pues, autonomies títeres. No? És a dir, que sí, que Xina té coses moltes que millorar, efectivament, però veiem Estats Units, que n'hi ha matances en col·latges i també té coses que millorar. No? Sí, jo crec que el procés serà similar al de Rússia, que passarà d'un estat socialista o comunista a ja un sistema de lliure mercat en què les grans empreses i els oligarques estan ahí i acaben de i dominen molt. Però jo no me crec que l'estat xinès tinga un control de les finances i dels moviments comercials, no m'ho crec, això és impossible. No, tenen molts rics, hi ha molts rics xinesos. Així se veu ja. Hi ha molts rics xinesos. Sí. Home, sí que està clar que la població xinesa, quan tu mires la població xinesa, sí, jo veig pocs que n'hi hauran, no dic que no, que estiguen en el camp, en l'obra, tots són comerç. És a dir, que són quasi sagrada la petita burgesia, podríem dir, no? Sí, I de fet, quan veus països asiàtics, qui domina són els xinos, no? I n'hi ha molta, podríem dir, tíria a aquests xinos que tenen diners, que prosperen. Jo, no sé, parlant, abans de comentar la pel·lícula, que comentarem els 5 minuts últims, esta pel·lícula, se'n recordeu que veixerem, recomanable, Hasta Siempre, Hijo Mío, la veixereu, eixa evolució, que n'hi havia una pel·lícula de 3 hores, una gran pel·lícula xina, una grandíssima pel·lícula xina, i ahí se veu des de l'estretor de la revolució cultural a los nuevos ricos chinos. O sea, dir que ahí se veu com Xina prospera moltíssim. No deixa de ser un país, una renta per càpita baixa,
per aquesta distinció entre el camp i la ciutat. Sí que és cert que han prosperat moltíssim i això fa que el govern xino tinga un gran índex de popularitat, perquè la gent... jo també diria una pregunta. Si mos governen humans i governen mal i mos governaren... Imagina't que els governants foren màquines que governaren perfectament i no cometen errades i la gent prosperara. I fora una dictadura de les màquines. Jo pense que la gent voldria això, perquè al final el que volem és la prosperitat. I això és el que passa en Xina. La gent va millorant i veu que va tot bé. Entonces, sí que n'hi haurà disturbis, gent que se queixarà, no dic que no, com en tots els pobles, totes les nacions, però l'índex d'acceptació sol ser prou elevat. Bueno, mentre vagis prosperant, pues ahí está la majoria... Sí. Però el problema pot ser quan ja se tinga un cert nivell adquisitiu, cultural, de coneixement de lo que és el món, o de pensar, tu agarres consciència de que estan explotant-te, o que n'hi ha gent que és molt rica, molt rica, molt rica, i tu estàs cobrant un sou que tu creus que no és el convenient, mentre sí, aquells estan fent-se superrics, i no te parega bé. Sí, clar, i però... això ja siga la majoria. Però això moltes vegades... Allà és quan pot haver alguna cosa més. Sí, però ja quan... no tu dius, sí, papà, a l'estat no li dius, sí, vale, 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 me conforme. Però... quan tu agarres consciència de que estan explotant-te, sí, i hi ha gent que està supermillonària. Sí, no dic que no, però vull dir, en Xina a lo millor, si tu vas al camp, que no guanyaves quasi ni un duro... Però camp té que haver, però camp té que haver. Sí, entonces, resultava que anaves a la ciutat i prosperaves treballant, com així molta gent que anava a França, a la Verema, o anava a Alemanya, o anava a Suïssa, a lo millor, dir, estan explotant els francesos, els alemanys i els suïssos? A lo millor sí, però com que ho anaves tan poc en Espanya, pues tu consideraves acceptable. Però tu allí no pots fer una revolució perquè estàs en un país estranger, que van a treballar una temporada. Ja. Tu, si vols rebel·lar-te en contra d'aquest estat, té que ser en el teu propi país. Però, bueno, jo sí que bueno, n'hi ha... Ja se veurà. Ja se veurà. Ja se veurà. El tema de Xina ja se veurà. Sí, sí que pot passar que a lo millor... No sé si nosaltres ho veurem, però, bueno, sí, ja sí veurem. Que pot passar que a lo millor esta gent tan estudiosa... És que, claro, per exemple, en el Caucao diuen que els estudiants estudien de 60 a 70 hores setmanals de mitjana. Això no, així en Espanya ni el... més estudia això. Però allà la mitjana és 60 o 70 hores, no ens equivoquem. I entonces, ara, una cosa, aquesta gent que estudia 70 hores, després tinguen fills, que siguen prósperos, que se tornen tontos i no vulguen fer res. Que pot passar, que ja pot passar, no? Ja jo crec que en totes les societats, com a humans, el que te motiva a fer un esforç és que el dia de demà tingues una recompensa. Sí, sí. Jo crec que uno no pot menjar llibre ni pot menjar estudis, uno té que menjar comprant coses i fa falta tot, però claro, crec jo que este món se mou perquè després d'un esforç té una recompensa. Si sí, aquesta recompensa te la té que donar algun contagotes, pues igual no t'està donant l'esforç que tu estàs fent. Però, sí. Però per això tens que agarrar tu consciència de que està passant això. Claro, ahora, así, és que n'hi ha llocs que no es deixen agarrar aquesta consciència. En època de Franco, entiende el desarrollismo, que va ser una època que se va obrir les fronteres a través del pacte nord-americano i certes coses que ens van llevar molts vetos. I tot el món estava content perquè com veníem de passar hambruna, pues ara ja menjàvem i érem... I flamenco i pel·lícules de Manu Escobar, o sea que... Però això passa. Després agarres consciència i fas... i ja necessites altres coses. Fiquem la música de Wonderland la setmana que ve. Bueno, demà. Com la setmana que ve? Demà. Edu, Wonderland...
Esta música també és preciosa, eh? De Michael Nyman. El gran Michael Nyman, que bueno, que per cert, que sempre acabem amb ell, eh? Sí, la sintonia, la final del programa és de Michael Nyman. És sí. Dir que és del contrato del dibujante del Peter Greenaway, la música. Perquè Peter Greenaway, és, vaig a dir 20 segons, és l'art total. Vol fer l'art total un poc a lo Wagner, la música, la pintura, l'art, tot, vol fer l'art total. I, claro, la música, l'arquitectura, recorde, no sols el contacte del dibujante, el viento d'un arquitecto, l'arquitectura, art total. Sí, sí. A lo Wagner. Esta és la música de la pel·lícula Wonderland. Ricardo, ens diràs un poc de la sinopsis, perquè la gent li entre goleta per anar demà a veure-la. Pues sí, és una pel·lícula que és necessària, bonica en alguns moments i altres coses que, però de principi a final molt interessant i necessària de veure. Té una puntuació molt alta en el Film Affinity, que és un indicador que a nosaltres ens dona molt bon resultat i és molt fiable. I la història és un cap de setmana, de divendres a diumenge. És una crònica de la vida de tres germanes londinenses, més un germà que viu a Manchester, sense contacte amb la família. Els pares de les tres protagonistes estan farts de la vida, dels veïns, del matrimoni, de ser majors i de tindre unes vides grises. Les filles, pes a la seva joventut, van camí d'unes vides similars. Londres ens el presenten un lloc fosc, mullat, gelat, impersonal, decadent i, sobretot, ple de persones solitàries i tristes. A nivell tècnic de les imatges, el director, la majoria de les escenes, per no tindre planos i contraplanos, gasta el que se diu col·loquialment càmera a l'ombro. Els escenaris són naturals, l'enllumenat és tal qual el de la via en aquest moment, sigui de nit o de dia, la pluja tal qual és la que hi és, i té uns detalls com, per exemple, n'hi ha una escena que estan dins d'un cotxe i el vau deixes de veure a les persones que van dins. El format és un format tipus semidocumental. Tinguem una escena a destacar, que m'agradaria destacar, que són escenes reals i que són un poc impressionants, però n'hi ha un parto natural. I aquest parto natural és tal qual i, bueno, com és la vida. N'hi ha un sexe oral, una peluqueria, que xoca prou. També n'hi ha una escena d'un xiquet de color, molt xicotí, d'uns 6 anys, demanant limosna al metro de Londres. I un atraco que li fan al xaval en plena fira allí en Londres. Està rodada en 16 mil·límetres i les escenes, com vol dir, són naturals. Notareu que quasi totes les escenes són fosques, lúgubres, però que n'hi ha un cert tono blau que és la preferència del director. I per això, el que vols dir, recomanable. Ho esperem. És una gran pel·lícula de l'any 1999, d'un superclàssic del cinema independent, del gran Michael Winterbottom. Jo sempre he dit, quan, alguna vegada, com t'agradaria filmar? De vegades he dit com Michael Winterbottom, perquè he vist part de la seva cinematografia. I dir que ella, ja ficarem una pel·lícula d'ell, no? Un documental, perdó, La doctrina del xoc, basant en el llibre de Naomi Klein, sobre el capitalisme a Xile, sobre Milton Friedman, etc. I dir que, bueno, acabar l'opinió d'un crític que diu, que està en Film Affinity, crítiques professionals, diu: "Nunca el pulso de una ciudad fue retratado con tanta sinceridad como en esta película, la obra maestra de uno de los directores más interesantes y sorprendentes de la actualidad". Y Carlos Boyero, de Winterbottom, logra un buen film plasmando la vida cotidiana de una familia de clase baja, humana, triste, bonita, agridulce. Bueno, agridolça, com és la vida, no? De dolça, moments de dolçol, moments de tristor, bueno, és, la vida és aixina, no? I despedim? Quan vulga, Edu, és el que mana, sí, no, Edu? Bé, bueno, la música de Michael Nyman. Gràcies, sí, per escoltar-nos. Gràcies. Adéu. Adéu.